Avui ajunto dues coses que em flipen per portar-vos 5 videojocs d'animals que us fliparan. Comencem amb Alba, Wildlife Adventure, un joc en el que hauràs de salvar diferents animals. En aquest videojoc et convertiràs amb l'Alba, una noia que, en un viatge a veure els seus avis en una illa del Mediterrani, es trobarà a un animal en perill. A partir d'aquell moment començarà la seva missió d'identificar, registrar i cuidar les espècies de l'illa. A més, comptaràs amb l'ajuda dels veïns i veïnes que de mica en mica s'aniran conscienciant de la necessitat de cuidar la fauna i la flora. I més enllà d'això, si us agrada explorar el vostre aire, aquest joc és perfecte. Seguirem amb Stray. En aquest joc no haureu de salvar animals, sinó que us convertireu en un. En aquest cas, us convertireu en un gat de carrer que s'ha perdut en una ciberciutat del futur i ha de trobar el camí cap a casa. Haureu de resoldre puzzles per avançar amb la història i obrir-vos camí amb l'ajuda d'en B12, un dron volador que us acompanyarà en aquesta aventura. Aquest videojoc és solo player i va genial per jugar-lo tranquil·lament. Aquest següent videojoc és per riure un munt. És el Goat Simulator 3, que, com indica el nom, és un joc simulador en el que us convertireu en una cabra. Podreu recórrer l'illa de Sant Àngora fent moltes bogeries que una cabra normal no faria. Com, per exemple, jugar a futbol, fer salts triples o inclús ioga. És que imagineu-vos anar a ioga i trobar-vos una cabra. Normal no és. I continuem amb un joc més tranquil·let. En aquest cas, Paparazzi. Un joc on t'hauràs de convertir en fotògraf de gossos. Quina fantasia de feina. Haureu de fer fotos a molts i molts gossos, per així anar construint el vostre àlbum i avançar a la vostra carrera professional. I a mesura que avanceu, podreu anar millorant la vostra càmera i utilitzar filtres i efectes per aconseguir que les vostres fotos cada vegada siguin millors. Us recomano molt Paparazzi. I acabem amb Mario & Rabbids Sparks of Hope, un joc d'estratègia on hauràs de lluitar amb els personatges del Mario, però també amb els Rabbids. T'hauràs d'enfrontar a diferents nivells, puzzles i bosses per aconseguir recuperar els Sparks de les mans de la maligna cursa. Un joc molt divertit i distret, perfecte per entrenar l'estratègia i la creativitat. I aquests són alguns videojocs d'animals. Ja veieu que n'hi ha de molts tipus. Espero que us agradin. Game over.